I a cada persona de ZF dediquem un moment final a parlar de la proposta del dia cada setmana d'una temàtica diferent. Innovació, ecologia, emprenedoria... Avui toca parlar d'Acadèmia Universitària i ho fem amb la nostra companya Anna Llatxar, que ens parlarà de l'innomprèn universitari. Correcte. Bona nit, Georgina, Anna. Bona nit. Com Què tal? estem? Molt bé. Aquí a portar la proposta del dia, la proposta del programa, que com molt bé dius, les meves sempre van relacionades una mica amb, la, amb el món universitari, el món acadèmic, per tant van bastant enfocats a estudiants. I l'Hit universitari comença... Bé, bueno, el que és és un curs, diríem, és un programa, és un, curs. un curs, sí, és un curs que es farà de febrer a abril de l'any que ve, i tenim, les inscripcions estan obertes fins al 31 de gener. Amb quins objectius? I l'objectiu clar és que tots aquells estudiants que tinguin una idea de negoci, que pot ser una idea molt embrionària encara, el curs el que fa és que et dona eines per convertir aquesta idea en un projecte realment viable, no? amb una proposta de valor. Que es pugui posar al mercat. Que es pugui posar al mercat, exacte. Aleshores, el curs doncs, es divideix una mica en classes teòriques, en workshops, que són classes més pràctiques, en presentacions, en tutories, i el que fa doncs, és això, des de, bueno, doncs t'ajuda a que aquesta idea, que està molt bé tenir idees i és molt important, això a la universitat, aquí al Tecnocampus, sempre els hi recordem, però tan important és tenir idees com després saber-les explicar, compartir i evolucionar. Aleshores, aquest curs està totalment enfocat en això de la idea, doncs convertir-la en una cosa tangible i sobretot que pugui ser competitiva al mercat. Anna, tu treballes al món audiovisual, però també ets professora de la Universitat de, del Tecnocampus. L'esperit, aquest innovador emprenedor, el tenen els estudiants? Els hi costa? Tu com els veus, els teus estudiants? Jo crec que cada vegada el van, el van tenint més. Jo crec que som molt conscients que el món o en el moment on estem ara, l'emprenedoria està agafant moltíssima força. El nostre sector audiovisual sempre ha tingut, però ara és bastant transversal, i aleshores els alumnes sí que tenen un esperit, sempre més uns que els altres, però sí que tenen aquest esperit valent i de tirar endavant coses, i ho trobo molt interessant. De fet, nosaltres a la universitat ho potenciem i està molt bé que, que aquí al Tecnocampus doncs, pugui existir aquest tipus de curs, que al final és el que estàs dient als joves que hòstia, heu de ser valents, emprenedors, que això fa por perquè és difícil ser emprenedor, però està, està bé, que, que, bueno, que al final que la feina doncs, se la puguin inventar i que no s'esperin a casa que la feina arribi, perquè això sí que de feina n'hi ha i n'hi pot haver, però has de ser bastant proactiu. Això, Això ara mateix, sens dubte. Ho tenim claríssim. I tant. I l'InnoEmprent, quina mena de projectes tirarà endavant? De temes audiovisuals, Som... de tecnologia... Exacte. La idea també, un dels objectius que té el curs, és barrejar una mica l'interdisciplinari, no? que sigui una mica doncs, amb, amb gent inclús d'infermeria, de salut, del grau de CAFE que fan, eh, tecnologia, audiovisuals... És a dir, barrejar una mica... De fet, és, és qualsevol persona que estigui estudiant cursos dins del Tecnocampus, que són molt variats, empresarials, vull dir que a partir d'aquí doncs qualsevol projecte serà benvingut. I és la segona edició, aquest any. Aquesta és la segona ja edició. Sí. L'anterior la tu hi vas treballar, saps no com vaig, va anar? No hi vaig va. treballar, però va anar bé, va anar bé. Sé que un dels alumnes va tirar endavant un projecte sobre vins, que a més a més va guanyar un premi i va, sí. i va fer aquest curs. Vull dir que al final surten coses... No, no, està molt bé perquè surten coses reals i tangibles, el que diem, i, i se'ls donen als alumnes on els participants del curs molt coneixement del mercat, no? de, de com, com rastrejar el mercat, que això és molt important, detectar nínxols de mercat, que sí. encara existeixen, encara que, que sembli que estigui tot inventat, i aleshores com enfocar cap allà i com, bueno, doncs com tractar-ho. Per tant, conèixer el mercat eh? Mm. seria també una, una de les bases d'aquest Innoemprèn. Exacte. Molt bé, doncs, Anna Llatxar, moltíssimes gràcies per aquest apunt. I nom universitari que tindrà lloc al Tecnocampus. Al Tecnocampus, de febrer a abril, i les inscripcions estan fins al 31 de gener. I és poden, obert a... a les festes, poden fer servir les festes per pensar idees. Exacte, aquestes festes que ara, que ara estàvem parlant, això ja, ja ho tenim aquí, ja ho tenim a tocar. I és Exacte. obert, dèiem, a totes les disciplines, eh? Sí, sí, a totes. Fantàstic. Molt bé, doncs, Anna, amb bones festes, moltíssimes gràcies. Igualment, Georgina, merci. Ens veiem l'any vinent. Igualment, us dic a, a tots vosaltres gràcies per seguir el Persones F. Nosaltres fem una petita pausa de festes de Nadal. Ens tornem a veure el 2014 amb moltes més Persones F i molt més Factor F, com ja sabeu. Gràcies i bona nit.